Barcelona va iniciar el 1859 una de les transformacions urbanístiques més importants de la seva història, la construcció de l'Eixample. Ildefons Cerdà va idear un projecte per a un territori gegantí, 10 vegades més gran que la ciutat emmurallada. Barcelona patia la densitat de població més alta d'Europa i els seus ciutadans s'ofegaven, s'asfixiaven. Però era cert que l'autor d'aquell pla visionari de l'Eixample no era ni català. I d'on sortia aquella llegenda que deia que en aquells carrers tan amples no s'hi podria viure de corrent d'aire? Per què Madrid havia triat Cerdà? Aquesta història havia començat ja el 1714. La derrota de Barcelona davant les tropes de Felip V havia estat precedida d'un setge que va durar tot un any. La destrucció física i psicològica eren presents a tota la ciutat. Una vegada enllestida l'ocupació, el capità general, marquès de Castell Rodrigo, va proposar mantenir les muralles històriques però amb una doble condició: modernitzar Montjuïc i construir la Ciutadella. Potser per defensar Barcelona d'un enemic exterior? No, es tractava de mantenir els barcelonins entre aquests dos focs i evitar qualsevol aixecament. L'urbanisme barceloní del segle XVIII venia condicionat per les exigències militars. Per exemple, per construir la Ciutadella va ser necessari enderrocar una bona part del barri de la Ribera. La jurisdicció militar pràcticament arribava fins aquí, i aquí començava la ciutat. Doncs bé, aquesta cornisa que veiem no era pas un recurs estètic, sinó que era una exigència militar perquè les cases no fossin més altes i llavors pogués disparar els canons sobre la ciutat sense cap problema. Barcelona es va convertir en una plaça estratègica que contribuïa a mantenir la línia defensiva pirinenca, juntament amb Figueres i Girona, també emmurallades. Aquest és un espai gairebé secret. Estic just damunt de la muralla. A darrere meu hi ha la torre del portal de Santa Madrona i allà hi ha enganxades les drassanes amb les teulades que es veuen al fons. Les drassanes és l'edifici gòtic més gran que queda a Europa. Per què? Doncs perquè d'aquí sortien els vaixells de la Marina Catalana que dominaven tot el Mediterrani fins a Atenes. Els catalans escoltaven missa al Partenó. La decadència de Barcelona havia començat amb la descoberta d'Amèrica i amb la pèrdua de la rellevància estratègica i comercial que per a Catalunya havia significat el Mediterrani. Aquesta decadència es va acabar en esclatar a Barcelona el 1736, la Revolució Industrial. Era l'única ciutat d'Espanya en la que s'havia produït. I a més asseguren els historiadors que és l'única ciutat del món que ha viscut dues revolucions: la revolució comercial a l'època medieval i la revolució industrial a mitjans del segle XVIII. La nostra revolució industrial del segle XVIII va ser de signe tèxtil.
El nombre de tallers va anar augmentant i calia més i més mà d'obra. La immigració creixia de forma desbordant. Les indústries i els nous habitatges van fer que, en pocs anys, els espais residuals que encara existien fossin ocupats. Així s'explica el naixement d'un barri sencer, el Raval. El Raval, que fins llavors era ple de jardins i d'horts, va ser urbanitzat a correcuita. En aquest nou barri, els carrers es van construir una mica més amples i més rectes que els de la ciutat històrica. El fort creixement de població va generar una densitat difícilment controlable i que es va agreujar per la falta de les més mínimes condicions higièniques. Era la densitat més alta d'Europa i provocava un alarmant índex de mortalitat. En aquest espai, secret i petit, s'explica el destí de Barcelona. La primera muralla romana era baixa i feble. Al cap d'un temps, l'emperador va decidir construir aquesta, que era més alta i molt més forta. I això va propiciar la capitalitat de Barcelona. Però molts segles més tard, en el segle XIX, la muralla que llavors hi havia tenia un signe negatiu i destructor. Quina paradoxa! La situació a la ciutat empitjorava. Els barcelonins havien de sobreviure dins dels límits marcats per la muralla que Pere III havia manat enlairar 4 segles abans. Era urgent trobar solucions. Ningú no podia imaginar que, aviat, la visió global i futurista d'un home transformaria aquella ciutat. Vençuda i ocupada Barcelona el 1714, el poder urbanístic va canviar de mans. El tenia el Consell de Cent i va passar en els capitans generals. Aquests disposaven d'un cos d'enginyers militars que eren els que dibuixaven i els que resolien els problemes tècnics. La primera gran obra urbanística executada per un capità general va ser la de la Barceloneta. Eren construccions que es feien per raons polítiques, urbanístiques, però també socials, ja que s'havia de contractar molta gent. Un recurs per donar feina i menjar al poble en temps de crisi. La Barceloneta va ser inspirada per l'urbanisme barroc, ordre, claredat i evidència del poder. Això explica els carrers rectes, l'amplitud d'una plaça i la rellevància de l'església de Sant Miquel. Quan es va construir la Barceloneta, totes les cases constaven només de planta i pis. Avui dia són molt poques les que conserven aquest projecte original. Aquesta que tenim aquí, veiem que, malgrat tot, la part alta ha estat sensiblement mutilada. Aquest barri va ser situat fora de les muralles, no hi cabia a dins. La construcció va esdevenir urgent, ja que des del començament del segle XVIII la població barcelonina s'havia doblat. Els capitans generals van iniciar tot un seguit de reformes. La més destacada va ser la portada a terme a la Rambla. Aquest espai gran i temptador va ser el primer passeig de debò.
i tot seguit els barcelonins se'l van fer seu. Les raons semblaven òbvies. Era el carrer més ample, l'únic arbrat, situat just al centre i travessava tota la ciutat. Es va convertir en un passeig interclassista i van ser repartides cadires. L'èxit va ser immediat. Tothom hi volia seure. Barcelona era una ciutat molt densa i, per tant, tenia molt poques places. Per aquesta raó, va ser molt ben rebuda l'ordre de Carles III de convertir els vells cementiris parroquials en places. Però això no tirava endavant durant molts decennis. Per què? L'Església s'hi oposava. Tenia por de perdre poder i diners. Qui va resoldre això? El capità general Castaños, un heroi de la independència i un home molt enèrgic, que un dia es va empipar i va clavar un cop de sabre. Era el 1815. I així va ser com van començar a néixer, per exemple, les places de Sant Josep Oriol, Sant Just i Pastor i també aquesta de Santa Maria del Mar. El 1824 va quedar enllestit el primer tram del primer gran eix urbanístic. Ferran Jaume I, princesa. Amb l'obertura del carrer Ferran va néixer la plaça de Sant Jaume, que fins llavors no havia estat més que un banal i escanyolit encreuament de carrers. Tres anys més tard, el 1827, s'inaugurava el Passeig de Gràcia, un espai burgès que contrastava amb una rambla interclassista. Malgrat que encara no s'havien enderrocat les muralles, el Passeig de Gràcia, a dreta i esquerra, es converteix en un espai de lleure. Lògicament. És a dir, això demostra el canvi que té la ciutat en el moment que sobre el territori. És a dir, acostumats només a passejar pel front de mar entre la plaça de Palau i el final de les Rambles, com a passeig burgès, en el moment en què s'obre, els tres grans eixos que tenim són Creu Coberta, que és la carretera de Madrid, Pere IV, que és la carretera de França, i el Camí de Jesús, que va a la vila pròxima de Gràcia. Aquest espai convertit en passeig és el que atraurà, diguem-ne, els nous elements de lleure de la classe més alta de la ciutat, de la classe burgesa. La necessitat d'espai a la ciutat vella del segle XVIII va provocar moltes aberracions urbanístiques. Les zones públiques van començar a ser ocupades de manera incontrolable. Es van construir voltes damunt de molts carrers per posar-hi una casa a sobre i així poder disposar d'habitatges. Es feien façanes esglaonades per guanyar alguns metres a les plantes superiors. Tot això s'agreujava a conseqüència de la situació física dels carrers. No hi entrava ni la llum. Per aquesta raó, certs obradors situaven en finestres i portes un tauló inclinat, que afavoria l'entrada del vent i reflectia per dalt una mica més de lluminositat, al mateix temps que permetia aïllar-se del carrer.
Un dels històrics i més temibles focus provocador d'epidèmies era el rec Comtal. D'origen medieval, permetia la portada d'aigües exteriors. Circulava a cel obert i no era objecte del més mínim control. En entrar a la ciutat, rebia tota mena d'aportacions contaminants i perilloses per a la salut. Una situació que s'empitjorava amb el ràpid procés d'industrialització. Les epidèmies que es repetien a Barcelona provocaven en aquell moment segurament una situació molt difícil en els cementiris. En aquestes condicions, qualsevol epidèmia general que vingués de qualsevol lloc, la febre groga, el còlera, etc., provocava unes mortaldats terribles. I a part, encara que no hi hagués aquestes mortaldats d'epidèmies, la brutícia a Barcelona era extraordinària. Això feia que normalment hi hagués una altíssima taxa de mortalitat, s'enterrava dintre de muralles, fins que just abans del moment de l'arribada de Cerdà, als anys 20 del segle XIX, es crea el cementiri nou, el Poble Nou, que aleshores estava deshabitat, per descongestionar la Barcelona dels morts. Les mortalitats provocaven centenars o milers de morts en molt pocs dies, i això obligava a enterrar, no amb les condicions tradicionals de cada mort, amb el seu vas de tomba i tal, sinó col·locar-nos molt de junt, reduir-los per fer que més fàcilment que es pogués col·locar els centenars de morts en el menor espai possible. La cultura mediterrània, induïda per un clima d'allò més benigne, ha practicat sempre l'ocupació dels carrers. Sovint s'hi està millor que les cases. Per aquesta raó, la frase «vaig a fer un vol» significa que badar pel carrer és temptador, en ser considerat l'espai públic com una veritable prolongació de la llar. La falta de mercats va propiciar que augmentessin molt el nombre de venedors ambulants i s'instal·laven una mica a qualsevol carrer i sovint amb carrers no massa amples, la qual cosa dificultava el pas. Ho feien d'una manera absolutament improvisada. Es dipositava un cistell a terra o bé s'estenia un mocador de fer farcells i oferien els seus productes. La Rambla, per la seva centralitat, però sobretot per la seva amplada, va atraure molts d'aquests venedors i es va convertir en un gran mercat. En esclatar la revolució i cremar-se el convent de Sant Josep, va ser quan aquest enorme espai que va sorgir es va dubtar a veure si havia de ser o bé una plaça per estar i per passejar, o bé crear un gran mercat central. I així va ser com va néixer el Mercat de la Boqueria. L'Ajuntament va haver de regular el comerç amb noves ordenances. Però era tal la pressió social que les normes no eren respectades. L'espai que oferien els carrers era del tot insuficient en ser literalment envaït. Una paraula, la vida a la ciutat emmurallada era insuportable. A unes condicions inhumanes s'hi afegia el sentir-se presoner. Era l'efecte inevitable que provocaven aquestes muralles. En aquella època, els portals tenien hora de tancament i s'havia d'estar molt atent, perquè si s'arribava tard es podien trobar la porta tancada. I llavors no hi havia més remei que passar la nit aquí, al ras, i esperar que de matinada obrissin el portal i poder entrar novament a la ciutat. Sí.
La necessitat de sortir a respirar es va convertir en una obsessió pels barcelonins. Van guanyar molt de predicament les fontades. Això volia dir anar a passar el dia fora ciutat, a la vora d'una font. Asseguraven que les aigües de certes fonts tenien propietats curatives i d'altres simplement que estimulaven el ronyó, el fetge o els budells o bé que equilibraven la pressió arterial. La proximitat de Montjuïc feia que les fonts que hi havia aquí fossin molt populars i sobretot, per exemple, aquesta d'aquí, la de la Font del Gat. Recorden allò de baixant de la Font del Gat una noia, una noia... Una vella diversió tenia cada vegada més adeptes, fer volar coloms. La raó és fàcil de comprendre. Els colomars eren penjats a dalt de les cases com una mena de torres a quatre vents. Feia goig mirar el panorama, però encara feia més goig poder-hi respirar a ple pulmó. L'arribada de mà d'obra era constant. Els immigrants havien de cercar habitatge als pobles de la corona exterior. Sants, Sarrià, Gràcia, Sant Martí de Provençals es van transformar en pobles dormitori, que creixien amb molta rapidesa. Som a mitjans del segle XVIII i el perfil de la Barcelona de Cerdà comença ja a prendre forma. Per què la ciutat que ell mateix crea convertirà l'autor en un maleït? El segle XIX es va caracteritzar per la turbulència política. La inestabilitat del govern, els cops d'estat, les guerres carlines... Qualsevol fet marginal era aprofitat per desencadenar tota mena d'aldarulls que podien degenerar en autèntiques revoltes. Era una manera de donar sortida a tanta indignació. Aquestes llambordes suposo que van servir per fer alguna d'aquelles barricades revolucionàries, no? Aquestes llambordes són una part important i bonica de la història de Barcelona. Els menestrals i els obrers ràpidament treien una, començaven amb les llambordes a fer una barricada. I això està en el context de la Barcelona dels anys 1835-43, que és la ciutat on hi ha les bullangues, és a dir, els aixecaments populars, obrers i menestrals, predemocràtics, democràtics, republicans i anticentralistes. La plaça de Toros El Torín, a la Barceloneta, va ser l'escenari de la revolta més cèlebre, tant per l'origen com per les greus conseqüències. Es va produir durant la revetlla de Sant Jaume del 1835. Els toros mansos van irritar el públic, que va cremar la plaça de fusta. La multitud enardida va entrar a la ciutat vella i va començar a cremar convents. Un dels destruïts va ser el convent de Sant Josep, a la Rambla. Va ser un preludi de la Setmana Tràgica. Aquesta destrucció de convents i la desamortització dels béns de l'Església, decretada per Mendizábal, van permetre alliberar alguns espais. Així van néixer la plaça Reial i també el Liceu. Des de feia temps, tothom estava d'acord en que era inajornable l'enderrocament d'aquestes muralles. Impedien el creixement de la ciutat i asfixiaven els seus ciutadans. No hi havia cap dissidència ni per raons polítiques, econòmiques o socials.
La unanimitat era absoluta, total. La situació, com a conseqüència de la desamortització i l'ocupació dels, diguem-ne, antics convents per fàbriques, havia creat unes condicions insostenibles, com ho demostren la vaga de l'any 51. I, per tant, els escrits de Montlau, els del Jaume Balmes mateix, des de la trona, predicant la caiguda de les muralles, i, bé, evidentment, hi va haver diversos actes simbòlics, però, evidentment, amb el problema de com l'Estat acceptaria tota aquesta caiguda de les muralles. Com era tot aquest territori que hi havia davant de les muralles i que pertanyia en el Ministeri de la Guerra? Més que pertanya, que estava en servitud non edificandi, que no es podia edificar, que era el radi del dispar del canó, i per tant arribava fins a Sant Joan de Malta i fins a la zona del Clot Camp de l'Arpa, i estava una plana, diguem-ne, extensa, que bàsicament anava entre la Riera de Magòria i la Riera d'Horta, solcada per petites rieres. Un territori immens que, en forma de ventall, s'estenia muralles enllà i que permetria construir un barri 10 vegades més gran que la Barcelona emmurallada. Però si tothom hi estava d'acord, què impedia enderrocar les muralles? La raó principal era que Barcelona seguia mantenint la qualificació de ciutat estratègica. El punt de vista militar del govern de Madrid considerava vital conservar aquells murs medievals. L'enderroc debilitaria perillosament l'eix defensiu pirinenc. El que la ciutat havia estat esperant durant decennis es produeix gairebé per sorpresa i motivat per un canvi polític a Madrid, propiciat per l'aixecament progressista del general O'Donnell. Amb el canvi de govern, el Ministeri de la Guerra perd la jurisdicció sobre el territori i es concedeix per fi el permís d'enderrocament. Era el moment de començar a prendre iniciatives per dur a terme el projecte monumental del Pla de l'Eixample. Ildefons Cerdà, un enginyer funcionari de l'Estat, és l'encarregat de realitzar l'estudi tècnic del territori que quedaria lliure davant les muralles aterrades. Cerdà és el tercer noi d'una família de 6 fills. Havia nascut el 1815 al Mas el Cerdà, de Centelles. Predestinat a vestir sotana, les discrepàncies amb el seu pare el porten a trencar la relació amb la família i marxar a Barcelona per estudiar arquitectura. Quan ella estava estudiant arquitectura a Barcelona, es produeix un canvi i, sense acabar la carrera, se'n va cap a Madrid a l'Escola d'Enginyers. Com creus que es va produir això? Jo crec que també s'ha d'interpretar perquè una vocació personal cap a la visió de l'urbanisme i de la construcció de ciutats des d'un punt de vista més tècnic, que és aquest pas de la visió de la ciutat com un monument, que és més aviat la visió dels arquitectes, a una ciutat com a estructura de serveis, infraestructures bàsiques de funcionament de la ciutat, etc. I jo crec que això és la cosa fonamental que fa passar a la disciplina de l'enginyeria. Amb el Cerdà encara a Madrid hi ha un moment que pren compromís fins i tot polític. Sí, això és molt interessant. És a dir, que és que la seva primera presa de posició intel·lectual és cap al progressisme tecnològic, diguem, al progressisme de les noves professions. Però això ho suma, ho barreja amb una presa de posició clarament política a favor dels liberals, a favor del que políticament eren moviments més progressistes. Era imprescindible conèixer el territori del futur Eixample.
I per això, el governador Cirilo Franquet va encarregar a Cerdà el pla topogràfic. L'enginyer va dedicar tot un any a aquesta feina, en la qual van participar 75 col·laboradors i que no va voler cobrar. L'Ajuntament va reconèixer el mèrit d'aquest treball atorgant-li una medalla. Cerdà ja havia treballat a Catalunya en projectar carreteres, com la de Sarrià, ponts i alguns trams del ferrocarril de Mataró. El 1844, Cerdà es va traslladar a la ciutat francesa de Nîmes i allà va descobrir el ferrocarril de vapor. Va ser una revelació extraordinària. Li va fer recordar la seva joventut quan va veure com l'aplicaven en les indústries tèxtils. Però el més important és que es va adonar de la transcendència que tenia aquella màquina de foc i aquella energia motriu que transformaria l'urbanisme a les ciutats i els sistemes de transport en el territori. Però, a més, va tenir la intuïció del futur que li estava reservat a l'electricitat. Només 4 anys després, i d'aquí mateix, sortia el primer ferrocarril de la península. Anava cap a Mataró. Una vegada acabat el pla topogràfic, Cerdà, pel seu compte i sense que ningú no li hagués demanat, va començar un estudi vast, aprofundit i minuciós sobre les condicions en què vivia la classe obrera a Barcelona. Eren tan inhumanes que l'esperança de vida d'un obrer era només de 24 anys. Quan Cerdà fa l'estudi sobre la classe obrera, sembla que això l'influeix en la seva pròpia mentalitat, no? Evident. Per a fer la monografia de la classe obrera, el Cerdà ha d'entrar a l'interior dels habitatges i veure les conilleres, podríem dir, de com eren aquestes cases, diguéssim, per dins, no? amb taforats, diguéssim, diverses persones en la mateixa habitació, inclús en el mateix llit, la manca de ventilació de moltes habitacions en els patis de llums asfixiants. Este volum d'informació necessitava una ciència que era l'estadística, en el qual en fa un desplegament i un ús molt, molt intensiu, el qual li permet, doncs, sintetitzar tota la informació de Barcelona, dels 100 i escaig mil d'habitants de Barcelona, amb uns resultats molt dramàtics, no? Barcelona arriba a tindre 864 habitants hectàrea, que és la xifra més alta a Europa de les ciutats industrialitzades. Tota la informació recollida per Cerdà li va servir per saber com havia de projectar l'Eixample i no caure en els vicis i les perversions acumulats durant segles a la Ciutat Vella. El 1858, el Ministeri de la Guerra va decidir renunciar a la jurisdicció que sobre aquell immens territori mantenia des de feia més d'un segle. Llavors, l'Ajuntament va considerar que automàticament passava sota el seu control. No era pas aquesta l'opinió que mantenien a Madrid, que van estimar que havia de passar a mans del Ministeri de Foment. Era raonable. Es tractava del solar més extens que hi havia en una gran ciutat europea. Una dimensió excessiva per ser objecte d'una simple gestió municipal, però el més important era que afectava 7 municipis independents. La Generalitat no existia i superava les competències de la Diputació. No era gens recomanable, doncs, que ho monopolitzés l'Ajuntament de Barcelona. És el Ministeri de Foment qui, el 1859, encarrega a Cerdà el Pla de l'Eixample. La
L'Ajuntament va considerar que era un acte inacceptable de dictadura centralista i, a més, estimava que la jurisdicció li pertanyia a ell. Per aquesta raó va convocar un concurs. S'hi van presentar 14 projectes. Una comissió municipal en va triar 7, tots d'arquitectes, que van ser penjats aquí, en el Saló de Cent, perquè els ciutadans poguessin conèixer-los. I va desfilar una quantitat enorme de barcelonins encuriosits. Una oportunitat única en la història per a imaginar com seria la Barcelona del futur a partir dels projectes presentats. Cerdà presenta el seu, però no s'exhibeix al Saló de Cent amb la resta de projectes seleccionats, sinó en una sala a part. Aquesta exclusió ja era ben significativa, evidenciar que no tenia res a veure amb el concurs municipal. La comissió municipal va triar aquest projecte. De qui era aquest projecte? Doncs era de l'arquitecte municipal Antoni Rovira i Trias. Al cap de poc temps, el Ministeri de Foment va imposar el Pla Cerdà, confirmat per la Reial Ordre de 7 de juny de 1859. Les reaccions no es van fer esperar. Va molestar tothom que fos triat a dit. A més, els arquitectes estaven indignats que s'hagués triat un enginyer, professió amb la qual tradicionalment tenen problemes. I es va voler, a sobre, desacreditar Cerdà, fent córrer que fins i tot era militar. L'Ajuntament no té més remei que acceptar la imposició. Va decidir, però, que mutilarà el Pla Cerdà amb la promulgació de tot un seguit d'ordenances municipals que li permetran modificar tot allò que vulgui. I ho farà amb una eficàcia i tenacitat implacables. El Pla Cerdà era tan avantguardista que no va ser comprès i era vist com un simple tauler d'escacs, eixut, inhumà, avorrit. Agradaven més els altres. Per què? Doncs perquè es basaven en l'estètica i no pretenien pas transformar les condicions de vida de la ciutat. Per aquesta raó, els carrers només tenien 10 metres d'ample i els barris de rics eren diferents dels barris de pobres. El Pla Cerdà, en canvi, era diferent. Els seus carrers tenien com a mínim 20 metres d'amplada. Ell volia que tothom visqués igual, tant els menestrals com els burgesos. I a més va projectar aquells xamfrans, únics al món, preveient el trànsit futur. I l'interior de les mansanes volia que fossin humanitzats, com per exemple aquest mateix d'aquí. La campanya de descrèdit contra Cerdà sembla que va funcionar i també el desconeixement sobre no només l'obra i el personatge. Ve d'un mig segle de descrèdit i de campanya militant contra el traçat del Cerdà, que es veia com avorrit, monòton, excessiu, mancat d'inspiració i d'art. Els modernistes i després els noucentistes van agafar això com a bandera. No oblidem que el projecte del Cerdà va ser imposat des de Madrid. Però clar, això ara, posteriori, que en aquell moment va ser una bufetada, un acte de despotisme il·lustrat que molta gent d'aquí no van digerir. També jo penso que en aquells anys, el canvi de segle, l'Eixample encara era bàsicament uns carrers infinits, tot mig buit, una sensació
de desemparament que van provocar aquestes relacions. És curiós que aquesta dialèctica, aquest enfrontament, ha sigut font de moltíssima riquesa de l'Eixample. I que la Barcelona que avui apreciem, i que gràcies inclús turísticament, és aquesta dualitat entre l'esperit de regularitat i la gran escala del Cerdà i els detalls que l'arquitectura modernista i l'arquitectura posterior ha donat, que jo crec que això és una gran riquesa. Lluís Domènech i Montaner, en qualitat d'arquitecte i de militant de la Lliga Catalanista, va intervenir en la campanya contra Cerdà. Va fer córrer que en aquells carrers tan amples no s'hi podria viure a causa dels corrents d'aire. I quan va projectar l'Hospital de Sant Pau, el va orientar ostensiblement contra la quadrícula Cerdà. Els amos de les finques van ser els que menys van entendre el Pla Cerdà i els qui el van combatre més aferrissadament. Consideraven que uns carrers tan amples, els xamfrans i tant d'espai verd malbarataven les seves propietats, que, a més, els volien expropiar a baix preu. Els propietaris van fer front comú contra l'Eixample i van declarar un lockout. És a dir, es negaven a construir fins que no canviessin unes ordenances que consideraven que no els permetien aprofitar molt millor els seus terrenys. I per aquesta raó van desaparèixer aquells jardins i aquells horts que volia el Cerdà que hi hagués al centre de totes les mansanes en permetre construir-hi. En començar la construcció de l'Eixample es van crear algunes companyies immobiliàries. Cerdà es va associar amb una d'elles i la va aconsellar professionalment, Fomento del Ensanche de Barcelona. Va ser un fracàs. Arribats a aquest punt, Cerdà havia deixat de ser el creador i protagonista del Pla de l'Eixample per passar a ser un simple espectador que presenciava com la seva obra s'anava desvirtuant. El seu compromís polític el va mantenir viu. Liberal i obrerista, mai no va ser un home de partit, sinó un reformador social. El projecte de l'Eixample s'anava concretant al mateix temps que ell continuava una militant activitat política compromesa. El 1850 va a les Corts de Madrid com a diputat del Partit Progressista. Uns anys més tard és elegit regidor de l'Ajuntament de Barcelona i ascendit a comandant de la Milícia Nacional. El 1873 és vicepresident de la Diputació de Barcelona i aquell mateix any passa a ser-ne president interí. És llavors quan, amb altres persones i des d'aquest mateix balcó, proclama la República Catalana Federal. Aquell moment d'esperança política duraria poc. Al cap d'un any, cau la República Espanyola. S'instaura un règim moderat i centralista que restaurarà la monarquia. Els seus horitzons polítics, professionals i personals canvien. Es trasllada a viure a Madrid, on intentarà cobrar els seus honoraris del Pla de l'Eixample. Un Cerdà sol, que havia trencat amb la família, incomprès i calumniat, va trobar aquí, on hi havia el Cafè de França, en la plaça Reial, l'escalf humà que per ell va ser tan important des del punt de vista psicològic. Però, a més, com que era masó,
va deixar per escrit fins i tot que aquest espai va representar per a ell la seva lògia. El 1876, mentre prenia aigües termals al balneari de Caldes de Besaia, a Cantàbria, va tenir una crisi cardíaca fulminant. La seva mort no va tenir gens de ressò. Una petita esquela al Diari de Barcelona i quatre ratlles d'obituari. Mort Cerdà prosseguia la campanya de descrèdit i de calúmnies contra ell i, a més es mutilava el pla de l'Eixample. Insistien en que era militar, funcionari i, a més que no era ni català. Anem a pams. Certament era comandant de la Milícia Nacional, però era voluntari i a temps parcial. Funcionari no n'era, perquè quan havia començat a fer el pla de l'Eixample ja feia molts anys que havia dimitit. Però el director Mañé i Flaquer del Conservador Diari de Barcelona insistia burxant: quan no funcionen els consells de guerra, funciona la Junta de Camins i Canals. I d'allò que no era ni català, em sembla que ja ha quedat prou clar. La reivindicació pública del personatge no va començar fins un segle després de l'aprovació del Pla de l'Eixample. Va ser obra tenaç del catedràtic Fabián Estapé, biògraf de Cerdà. Estapé va convèncer l'alcalde Porcioles de batejar una plaça amb el seu nom, on se li va dedicar un monument. Segons les bases del concurs de l'Eixample, el guanyador del projecte havia de rebre l'honor de donar el seu nom a un dels nous carrers. Amb Cerdà mai es va portar a terme. Semblava que amb la plaça es reparava una injustícia. En ser construït el primer cinturó, la plaça gairebé va desaparèixer i el monument es va desmuntar. El nom de Cerdà sortia de tant en tant a les notícies dels diaris a plana sencera. Se ha inundado la plaza Cerdà. Era el pitjor recordatori que podia desitjar un enginyer de camins, canals i ports. Les restes mortals van ser traslladades a Barcelona en un camió de mudances per evitar pagar impostos a cada municipi per on passava. L'Ajuntament va cedir una tomba de propietat municipal ornada amb una làpida treballada per l'escultor Subiracs. El lloc és magnífic i estimulant, on hi ha altres maleïts o menys tinguts, com Verdaguer, Segarra, Durruti o Ferrer i Guàrdia. Molts anys que lluito per a reivindicar la figura del gran urbanista Ildefons Cerdà. I crec que dedicar-li un monument a la seva figura serviria per trencar aquell malefici injust que el va perseguir tota la seva vida. Hauria de ser un gran monument, ni allunyat ni amagat, sinó en el centre de la seva ciutat, que tant va estimar i que va ajudar a transformar. Doncs, en el cor del seu Eixample. Mentre no tingui aquest monument, Barcelona no haurà fet pas justícia al gran Ildefons Cerdà.